Bé, l'inici de cada viatge, una vegada he arribat a Bangkok, segueix una rutina molt especial que comença en el taxi que em porta de l'aeroport fins a l'apartament. A través de la finestra començo a veure els primers senyals inconfusibles de que estic a la ciutat dels somnis. Els primers rètols amb grafia thai que cada vegada puc llegir amb menys esforç, les plaques dels cotxes, la circulació per l'esquerra i, sobretot, l'horitzó amb els gratacels que es van apropant lentament. Quan arribo a mig camí, la visió del Bayok, amb tota la seva majestuositat, em dona la benvinguda i m'acompanya una llarga estona fins al moment de sortir de l'autopista prop del districte de Klong Toei. En aquest darrer tram, el cor ja em comença a bategar més ràpid. Els nervis se'm posen a flor de pell i l'excitació arriba al límit quan, a poc, el vehicle gira lentament cap a la dreta per entrar a l'avinguda Rama 4. Ja estic arribant a casa una altra vegada, penso, no? I em pregunto com anirà tot. Hi hauran sorpreses? Viuré noves aventures? En aquell viatge, que iniciava el 17 de març passat, varen passar moltes coses, com sempre. Però, si m'ho permeteu, voldria explicar-vos el que vaig viure en els darrers 3 dies. Durant el 13, el 14 i el 15 d'abril se celebra el Songkran, o la festa de l'any nou tradicional tailandès, que és l'esdeveniment més gran del país. El primer dia, el 13, solen tirar petards per acomiadar l'any vell i fer fora els mals esprits. L'aspecte més important d'aquest dia és la neteja de les imatges de Buda i les processons arreu del país. Moltes d'aquestes imatges es treuen dels temples i s'escampen per als carrers. Pots trobar-ne a tot arreu, des de les estacions del metro, als hotels o apartaments i en els supermercats. Els thais s'hi apropen amb devoció i tiren aigua perfumada amb gessamí sobre les imatges en senyal de respecte. El segon dia, el 14, no pertany ni a l'any nou ni a l'any vell. O sigui, està una mica fora de joc, no és ni carn ni peix. I el tercer dia, el 15, és l'equivalent al nostre any nou i ells dediquen una mica a fer mèrits, no? Està dedicat en aquesta circumstància. De totes maneres, avui dia es dona més èmfasi a la diversió i al llançament d'aigua que no pas als aspectes religiosos i espirituals del Songkran. En aquests 3 dies, els carrers de Tailàndia s'omplen de gent autòctona, forana, una mica una barreja. Hi ha molta més gent del país que no pas de fora, és evident, i van amb pistoles d'aigua o petits cubells d'aigua amb gel, molt fred, o sigui, l'aigua que et tiren és molt freda, i es dediquen a mullar-se els uns als altres. Aquestes remullades continuades s'agraeixen d'allò més perquè hem de tenir en compte que les temperatures a Tailàndia en el mes d'abril oscil·len entre els 35 i els 40 graus, o sigui que ja va bé, no? També hi ha persones que unten la cara i els cossos de la gent que passa amb una mena de guix o talc de color beix barrejat amb aigua, ho barregen i es creu que embrutar-se i tirar-se aigua contínuament serveix per netejar els mals pensaments i les males accions i també per entrar al nou any amb bona sort. Jo el dia 13 al matí, amb una certa excitació, s'ha de dir, no? Estava preparat per gaudir de la vessant més humida del Songkran. No havia preguntat ni llegit res sobre el tema i sobre la festivitat. Volia que fos una sorpresa i necessitava anar-hi sol per inaugurar aquesta nova aventura en el país dels somriures. Molt bé, doncs avui és 13 d'abril, comença el Songkran i estic a punt ja i preparat per anar a donar una volta per Silom, que se suposa ja hi començarà a haver-hi bastanta gent. Aquí davant de l'apartament les coses continuen bastant igual, no notaríem que és Songkran ni res, veiem allà on abans havia estat el Lumpini Ngai Bazaar,
també cap a la zona del Lumpini i el carrer Huitaiu, i el mateix per a Ramsí, el Ramafó, que també està tranquil·let, hi ha un trànsit moderat, i cap al sud, doncs, bàsicament igual, o sigui que per aquí, pels carrers aquests, aquesta zona, no hi ha gent que estigui jugant en el Songkran i no endevinaríem que realment Tailàndia en aquests moments és la festa més gran de l'any. Jo ahir vaig anar a donar un vol per Silom normal, com feia bàsicament cada dia, i s'apreciaven ja diferències, començava a aglomerar-se la gent a la mitjana de tot el Silom i a cada cantó, no sé si guardaven lloc, ja es anaven preparant, moltes ampolles d'aigua, i en fi, passaven alguns vehicles amb gent que ja començava a tirar aigua i es anaven animant. Bé, doncs ara, avui, en aquests moments que són les 11 i escaig, jo sortiré cap allà altra vegada i a veure què em trobo. M'he posat, doncs bé, una mica d'estar per casa, no massa vestit, perquè se suposa que puc quedar bastant moll, tot preparat, no portar res que es pugui fer malbé, i en fi, us invito a venir amb mi a donar una volta, a veure exactament què passa per Silom. Per cert, que em deixo una part important de l'A13, que és la meva gorra, que anirem una mica així. Veus que bé? Doncs ja està. Anem a veure què passa per Silom. Som-hi. Cap al merder a veure què passa. Continua havent-hi trànsit, hi ha molta gent a per tot. Nanos que ja em tiren aigua, ja porto l'esquena molla. Aquí venen tot tipus d'armes d'aigua. Ja tenim el primer ruixat. Ja m'estic apropant al carrer de Salatyenc, nanos molt molls. Travessarem Salatyenc.
Siloam Complex. Estic arribant ara a la cantonada del Conway Road. I aquí al mig d'una guerra.
Aquest va ser el primer ruixat fort del Son Gran. La sensació va ser espectacular i vaig sentir les pessigolletes d'excitació per tot el cos. M'hagués quedat allà embadalit, gaudint de la frescor de l'aigua i de la companyia passiva d'aquella munió de gent que m'estava envoltant, no? Però havia quedat amb en Ton a la tarda per anar a Cowsand Road i no tenia més temps per quedar-m'hi. Em sentia com un nen petit, no? que el treuen d'allà on està gaudint d'allò més i em venien unes ganes de tornar-hi terribles. Però, en fi, vaig haver de dinar ràpidament i ho vaig fer-ho en un restaurant molt a prop d'aquí a casa, cap allà a Gam Dupli, i després doncs, vaig canviar-me de roba i cap a les 4 de la tarda arribava amb en Ton als voltants de Cowsand Road.ผมเลยพี่น้อง10 บาทครับ10 บาท
Una vegada havien recorregut gairebé tots els carrers de la zona, els dos estaven força cansats i molls, i varen decidir tornar cap a casa per recuperar forces. Bé, el primer dia del Songkran estava ja a punt d'acabar-se i després de les remullades de Silom i de Khao San volia acabar el dia el més sec possible. Ja començava a estar agobiat de tanta aigua i de tants canvis de roba i en fi, volia tornar una miqueta a la normalitat, no? Tot i així, tenia ganes de tornar a Silom, on encara l'aigua i la gent eren els protagonistes. Vaig anar a Bemarji, a l'estació de Silom, però tot estava terriblement col·lapsat i la sortida directa de Silom ja estava tancada. Tothom havia d'entrar i sortir per la banda de Lumpini Park, on hi havia molta gent per agafar bitllets i es formaven grans cues per poder entrar a l'estació. La plaça, on hi ha l'estàtua Rama VI, a davant de l'entrada del parc, també estava abraçada de persones que feien un parèntesi per descansar, menjar una mica i preparar-se per tornar cap a casa o, en algun cas, tornar cap a la festa. Em vaig quedar una mica a recés contemplant la versió nocturna del que havia viscut al migdia a Silom. La gent passejava pel carrer gairebé cobert de guix gaudint d'aquelles darreres hores del primer dia del Songkran.
L'endemà, quan em vaig despertar, em sentia molt excitat, molt nerviós. Esclar, volia tornar a Silom i això, aquestes ganes d'anar-hi, feien que el temps s'alentís i que em passés molt a poc, fins cap a les 2 de la tarda, que em va venir a buscar Anton i junts vàrem sortir de l'apartament cap a l'Emarchi.
En Toni i jo havíem passejat per al carrer ple de gom a gom al llarg de 2 hores i després vàrem estar mirant una estona aquest concert que feien a la Cruïlla amb Ramaphone. Aquesta visita a Silom amb ell havia superat de molt l'excitació que m'havia produït el dia abans la meva primera incursió en aquest món nou i humit. Els dos havíem gaudit d'allò més, encarant els forts ruixats i les pintades continuades que particularment a mi m'havien vingut de totes bandes. O sigui, com no em pintaven d'un cantó, em pintaven de l'altre, després em netejaven amb aigua i havia gaudit d'allò més, però esclar, entre una cosa i l'altra ja començàvem a estar cansats. Llavors, al cap d'uns minuts d'estar per allà dalt veient la festa i veient el concert, ho havíem vist des d'una certa distància, teníem ganes de respirar una mica i vàrem venir cap a l'apartament per canviar-nos. After Silom, Silom, Piakmak. Després de Silom hem quedat bastant molls i bueno, ara ell, veus, li queda bé. S'ha hagut de disfressar de mi una mica per veure si podem anar fins al Siam Paragon tranquil·lament i sans i estalvi, que no ens mullin gaire. I mira, és la fila que fa i jo faré aquesta fila que Déu-n'hi-do. Ok. En aquella zona la festa estava més tranquil·la i només hi havia gent amb pistoles d'aigua en les voreres dels carrers. Nosaltres vàrem anar passejant a recés per al pas elevat des de l'estació del tren i a través del Siam Discovery fins al Siam Paragon. Allà dins no hi havia pas la gentada d'altres caps de setmana i vàrem poder sopar molt a gust en el food hall. Els dos vàrem menjar ratna i jo també vaig demanar una truiteta d'herbes. Després, la feina va ser nostra per poder trobar transport fins a l'apartament. Els taxis no volien portar-nos. L'Skytrain estava totalment col·lapsat i la pluja començava a fer acte de presència. Ens ho vàrem agafar amb optimisme i paciència, encara que començàvem a estar-ne una mica tips. Finalment, mitja hora més tard, un tuk-tuk ens va carregar i vàrem fer via cap a l'apartament. Bé, el dia següent havia de ser un dia molt significatiu en dos aspectes. Volia tornar a Silom per acomiadar-me del Songkran i de tot el que havia viscut en els darrers dies, en aquests 2 passats dies, i també m'havia d'acomiadar de Bangkok. S'acabava, per una banda, la festivitat de l'aigua i, per l'altra, la meva estada a Tailàndia per 12a vegada, o sigui que els sentiments en aquells moments estaven a flor de pell. A les 11 del matí del dia 15, a la zona de Silom, encara estava tot bastant tranquil, esperant la darrera batalla campal d'aigua. La gent es movia de manera habitual, com si no hagués passat res o no hagués de passar res d'especial. A la cruïlla amb Conwen Road, només la capa de guix blanc escampada per les voreres i pel carrer deixava entreveure la magnitud de l'esdeveniment que tanta i tanta gent havia celebrat i que tantes persones de totes les edats havien gaudit. El mateix es podia veure a la cantonada de Saladang Road en Silom. En alguns punts ja hi havia persones descarregant aigua i preparant tot el necessari per poder afrontar el darrer dia d'aquella festa màgica. A banda i banda de Silom, les petites parades, algunes d'elles encara tapades en plàstics, estaven esperant l'hora en què tornarien a veure la llum i s'omplirien de gent comprant aigua o cerveses,
pistoles de totes mides, guix de diferents colors, i des d'on es llançarien galledes d'aigua amb gel que refrescarien, de vegades massa i tot, a la gran multitud que de ben segur participaria activament d'aquell darrer dia del Songkran. La calma que es respirava a la sortida de l'estació del metro o a la intersecció amb Ramaphore tenia els minuts comptats. En menys de 2 hores, aquests indrets s'anirien transformant per donar pas al final de la gran festa. Una festa que, sens dubte, a Bangkok tenia un nom propi molt concret, el carrer de Silom. Bé, doncs ha arribat el darrer dia del Songkran, avui tercer dia, dia 15 d'abril. Els utensilis que es porten, porto la gorra, que no pot faltar, la càmera, que és la protagonista de la història, i els diners i les claus, i en fi, aquestes coses que són necessàries, amb un plàstic tot tapat, perquè si no quedaria tot moll. Sembla que pot acabar ploguent com ahir, que ho va fer a la tarda quan érem amb Anton al Siam Paragon, i ara hi ha ullades de sol, espero que s'aguanti fins cap a les 4 o així.
La meva visió de la festa en aquell darrer dia havia estat diferent dels dies anteriors. Ho havia viscut més passivament, amb més distància a mesura que passaven els minuts. Me'n volia allunyar a poc per fer menys feixuc el doble comiat. Després d'haver pujat el pas elevat sobre aquell carrer que encara estava en plena celebració, vaig començar a mirar-ho tot amb una certa tristesa barrejada amb l'excitació d'haver-me sentit una part més d'aquell gran esdeveniment. Em vaig quedar una estoneta més observant a la gent que es movia en totes direccions buscant l'aigua, la diversió i la gresca. Després, tot caminant cap a l'estació, vaig donar el darrer cop d'ull al Silom, conscient de que en el proper viatge tots aquells indrets haurien tornat al seu aspecte habitual. Sempre que arribo a Tailàndia, la meva primera feina és anar-me'n a passejar pel carrer de Silom. Agafo canvi, compro les coses més necessàries, m'arribo al Silom Complex, en el McDonald's, a Tanià, i després respiro profundament, tot donant un cop d'ull general a per tot i em dic en veu alta mentre aquestes pessigolletes, els xils, em pugen per l'esquena. Dic, Quim, el somni continua. Quan vaig arribar, ara fa una setmana a Bangkok, la meva il·lusió de tornar a veure Silom encara era més gran. Volia recórrer tots aquells llocs amb més intensitat per poder-los comparar amb les sensacions que havia viscut fa 5 mesos durant el Songkran. Primer vaig observar alguns indrets des de la mateixa perspectiva per poder copsar encara més les diferències entre els dos instants. Silom havia tornat a la normalitat. Bé, potser hauria de ser una mica més clar. Silom havia tornat a la seva normalitat, o sigui, els carrers estaven plens de gom a gom, de cotxes, de sorolls, de gent amb pressa per anar o venir de la feina, i els restaurants també estaven a vessar de clients que havien de menjar ràpidament per continuar la seva rutina diària.
setmana passada, tot fent aquesta visita a Silom, no podia evitar que contínuament em vinguessin imatges d'aquell carrer tal com l'havia deixat aquell darrer dia del Songkran. Ara em sentia molt excitat, tenia tot el mes per endavant, i això contrastava amb el meu estat d'ànim l'abril passat, quan vaig deixar aquell escenari de festa per anar cap a l'apartament. Molt bé. Doncs s'ha acabat el Songkran. La càmera aquesta ha sigut una passada, molt bé, m'ha anat molt i molt bé. Podem veure com ha quedat. Jo crec que hi ha hagut una mica bruteta, molt molla, esclar. S'ha pogut veure que bàsicament l'aigua anava d'ojo i per tant, en fi, ja em trec aquí el barret. Són 3:15 del dia 15 d'abril i ara serà qüestió ja de relaxar-nos i anar preparant les maletes i marxar demà de matinada. Ha estat un bon final de viatge. Doncs au, cap a dutxar-me i a treure'm aquesta roba tan molla perquè és un disbarat.